Ciutadans de Vilafranca, amics, es prepara un gran dia i vull que tots en formeu part, perquè serà d'aquelles coses que es recordaran durant molt de temps. I es tracta senzillament d'exercir el dret a decidir. És igual el que penseu votar, que sí, que no, en blanc, com sigui. L'important és votar perquè és aquesta pregunta la que no ens deixen fer. I si a algú no li agrada la pregunta és que té por de la resposta. I qui té por de la resposta, en el fons el problema que té és que no li agrada la realitat. Doncs posem davant de la realitat catalana d'avui un mirall, i aquest mirall és el vot. Per tant, és molt important que tots anem a votar, que tots els que poden fer-ho i que sou afortunats, perquè no tothom té aquest dret, que els que sou afortunats exerciu-lo. És molt important el que està passant a Catalunya perquè és la societat la que s'ha posat davant de la llibertat. I són els partits els que vindran corrents al darrere perquè els hi fem una miqueta més de cas. Moltes gràcies. I sobretot a votar el dia 13.